Què tal esteu vivint la dia de Sant Jordi? Doncs molt bé. El que passa que el dia es va espatllant una mica, molt és maco, però bueno, hem sortit amb molta il·lusió tots plegats perquè som molta colla i doncs mira, molt bé, molt bé. I aquí estem la mar de contents, tots plegats. Veniu de la residència Valldaura, no? Sí. Han vingut els que estan, nosaltres estem bé, però els que estan amb cadires de rodes i així, doncs també els fa il·lusió. Almenys els toca una miqueta a l'aire. Els toca a l'aire i després ve l'ambient, sortir a veure l'ambient del carrer, perquè això no es veu cada dia. Bueno, jo que surto sí que el veig cada dia, però els que no surten, doncs a Goita també és molt maco. Sí. Ha regalat alguna rosa? No encara, però vamos, estic content de poder estar aquí. Total, ni més ni menys que 96 anys que estic vivint la rosa. Sí? Déu-n'hi-do, té 96? Sí? 96. Déu-n'hi-do, no ho sembla, Pues sí, que sí, però aguanto. Ja està bé. Aguanto. I ara, aquest any aquí, amb tots aquests amics, és magnífic. I aquesta joventut que tenim, que ens porta i ens treu, això és el més gran que hi ha. Aquest jovent val un imperi. I aquest jovent que es brinda per tot, que és maco, perquè... És conscient del que estan fent, a més a més. Sí, val la pena, de veritat que val la pena. Llegir li agrada? Molt. Sí? Però no puc. Els ulls ja no m'acompanyen. I vostè li agrada llegir? Sí, el llegir, això és el primer... Escriure, per exemple, agafo molt poc la ploma. Però el que és el llegir, si tinc una revista, si tinc tot m'agrada. Tot m'agrada fullejar-lo, sí. I tant llegeixo que sigui català com castellà, com de tot, Vull dir que no encara... Ara, estic una mica limitada per la vista. Una mica ja limitada... No porto ulleres per això, Però encara estic una mica limitada fins ara, encara sense ulleres ho llegia tot. Ara ja em limito una mica, que veus la vista. Són els anys. Aquest senyor diu que en té 96. 96? I jo 85. Vol dir que no... Sí, soc jo. Quin és el secret per estar tan bé? Per estar tan bé, home, mira, fins ara he tingut salut, he tingut sort amb la salut. La salut és una... Jo crec que és una... I treballar molt. I treballar molt, això. I treballar sobretot molt. Sí, perquè s'ha posat, no ens han regalat res, Vol dir que hem hagut de lluitar. Heu hagut de guanyar, lluitar. Sí. I diuen ara, no, que no hi ha això, no teníem res, perquè vam pujar sense res, perquè no teníem res, i en canvi, doncs mira, hem anat de lo dolent a lo més bo, perquè ens hem presentat una miqueta, tots ens hem presentat una miqueta. Perfecte. Ja per acabar, podríeu desitjar una bona diada a la càmera? Com? Una bona diada podríeu desitjar? Sí. Que ens està veient? I tant, doncs que passin un bon dia i moltes gràcies per tot, I ho feu molt bé, Ho feu molt bé, de veritat. Podeu saludar així a la càmera, feu... Doncs és una experiència que ja fa un temps que l'estem fent, en diem APS, és un projecte d'aprenentatge i servei. Llavors, els alumnes de l'escola, per cert que no ho he dit, de l'escola FEDAC Manresa, Dominiques, doncs el que fan és, durant un període de temps, fer experiències d'aquest estil. Avui el que fan és acompanyar els avis aquí a Sant Jordi, però altres dies se'n van a jugar al domini amb ells, o al parxís, o fins i tot alguns dies els hi posen espectacles i canten i ballen. La idea és anar posant experiències dia a dia i el que fan al final de l'any tenen tot un recull. Això és tot. No cal que seguis, dret que estàs molt maco. Marta i Irina... Perdó. Com vulguis. El cant de la bandera. Jo sóc la flor d'aquella primavera. Les que els pobles fan... Nosaltres criu-nos d'aquella banda que feien. El plano bo, no? La banda bona. I per ser molt gustes i que... Esport. El que passa que jo no conec ningú que fan res. I pot fer una postura i posar-s'ho i això no està capat.
esperant que el dia ens acompanyi, perquè diu que sí que farà bon temps. Estem amb la parada d'animació sociocultural, que estem venent roses, les samarretes per fer els nostres viatges, i estem molt contents perquè la participació de la gent, estem amb el Sant Jordi que està disfressat, aquí amb els nens que volen participar amb la granota aquesta i tot molt bé. Vull dir, que el dia ens acompanyi i que la gent surti al carrer, que és un dia molt especial. Com estàs vivint el Sant Jordi? Molt bé, d'una forma molt divertida. Ha sigut molt divertit, no sé. Quan ens compren una rosa, els cantem una cançó. La Diada és la festa major de Catalunya i la festa major de Catalunya només es pot viure d'una manera, amb alegria. Amb alegria, els símbols ho diuen ben clar, no? Cultura i amor. Què més es pot demanar a un país que fa divisa d'això? Jo encara ahir, en un acte que vam muntar arters amb gent de fora, allò que es diu a tota veu, els ho deia, vaig fer una mica diguem, la introducció i tal, i ho deia, aquesta llengua, vull dir, perdó, aquesta festa, el Sant Jordi potser té l'origen a Armènia o no sé on, és igual, allà on hagi nascut és igual, però el futur de Sant Jordi és català, i aquesta festa que hem muntat nosaltres, en el futur, a tot el món s'ha d'entendre com a festa catalana i això del llibre i la rosa s'ha de universalitzar i ho fem ara i a partir del 27 de setembre encara ho farem més perquè llavors ja serem algú per fer-ho i jo ho visc com una festa. Jo escric poesia i el llibre de poesia no se'n llegeix. Les altres no ho sé, però de poesia no se'n llegeix. O sigui que, jo sí, jo tinc tot de llibres, mira, en un any he publicat 3. Publico, jo estic molt content de publicar-los, ara no es llegeix molt poc i poesia, això que no costaria res, dedicar 10 minuts, potser ni 10 minuts, cada dia a llegir una poesia en veu alta. Llegeixes un poema, el llegeixes 2 o 3 vegades, perquè la poesia s'ha de rellegir, i ja està, i no demanem per res més, no demanem pas un totxo com els del Ken Follett, no, la poesia s'escriu en llibres prims, en llibres petitons, aquest per exemple, perquè fossis més meu, que és el Premi Josep Fàbregas i Capell de Sallent de l'any passat, és un llibre, l'he escrit jo no en diré res de mal, però és un llibre d'amor total. Recrea la relació entre Rosa Leveroni i Ferran Soldevila, que havia sigut professor seu. Van tenir una relació així una mica d'aquelles, no? Però quan ell va marxar a l'exili, ell es va quedar aquí, i llavors jo he imaginat que s'escriuen, i llavors en el poema hi ha una citació que correspon a Rosa Leveroni i després el poema que he escrit jo representa que l'escriu el Ferran Soldevila. Passa el temps oblidadís un clavell a cada galta i se'n riu esbojarrat d'aquesta meva recança. Aquesta és la citació de Rosa Leveroni. Soc la Beatrice Niffenecker i bé, suïssa de naixement, però clar, ja fa molts anys que sóc aquí i he publicat algun llibre més, aquest és l'últim. Aquest llibre és d'un dinosaure trapella, que es diu Trapella, i va sortir d'una joguina dels meus nets i vam fer un conte. I se'n va a la Xina i bé, es fa amic d'un nen xinès que es diu Zhou-Ling. I bé, tot aventures i coses. I molt bona acceptació, sí.
Sí, Déu-n'hi-do, sí, no m'ho esperava tant, no? Molt bé, molt bé. Home, la veritat, molt contents, primer perquè hi ha molta gent al carrer, ens sembla que potser més que l'any passat i tot, i els escriptors estan contents perquè la gent s'està aturant, estan signant llibres, estan venent, per tant, tot just acabem de començar, però sembla que la cosa va molt bé, i contents. Sí, jo penso que narradors de la Catalunya Central, però també narradors catalans, escrits en català, que això és, diguem que és un dia molt important per fer-ho, que la gent de casa nostra, els escriptors de casa nostra, que mica en mica es van fent un lloc, en la literatura del nostre país és important donar-los suport, poder comprar els seus llibres i que mica en mica la seva creació i el seu art, per què no dir-ho, doncs tingui cada cop sigui més conegut al nostre país. Bé, prou contents, ara sembla que es comença a animar bastant, hi ha bastant moviment, bastanta gent que diu que després baixarà a la llibreria, per tant, bastant contents. Com a títols és complicat perquè, clar, com que tots els títols que tinc són pràcticament diferents, no n'hi ha un que es vengui molt. El que sí que sobretot temes de col·lecció local, d'història de Manresa i això, i llavors té una sèrie d'editorials noves que també estan sortint bastant bé a nivell de llibre infantil, sobretot, i això. I tant, que tingueu una bona diada de Sant Jordi. Molt bé, perquè està tot molt animat, el fer bon temps és la condició imprescindible i bueno, està des de bon començament quantitat de gent visitant i comprant, Déu-n'hi-do. Quins són els llibres que més es venen o que més surten? Home, els que més es venen és el llibre d'en Vilacloses i una novel·la que hem tret ara de Mentre el país despertava, de la Montserrat Vilarmau, i el recull que ha fet també el Joan Vilamala sobre la Creu de la Culla. A part, pel que fa als infantils, tots aquests, una sèrie de llibres nostres que publiquem junt amb l'Associació de Música i que portem 4, i també a la canalla, especialment al matí, que és quan hi passen més ells, el compren també bastant. Noteu una mica d'increment, vist l'any passat? Sí, jo he trobat més increment, almenys el que fem al matí, més increment que l'any passat, seguríssim. Sí, esperem que sigui un bon dia per tothom, per igual compradors com la gent que venem coses. Però també està bé col·laborar. Sí, està al cel. Mira. I trencar. És com rata. Sí, més fort. Amb què vols parlar amb aquesta noia? Amb la noia. ¿Para ti? ¿Para mí? Sí. Ay, gracias, hija. Moltes ventes i la gent compra força. Sí, tenim la rosa amb el cono, després la rosa normal i després hi ha productes del CO que es venen com les llibretes, els punts dels llibres, les lletres, penjadors per les portes i les galetes que ens ha fet el canonge. Desitjo molt bona diada a tothom i que passeu per la parada d'en Pans a comprar roses. Has tingut el...
Doncs mira, molt feliç, com cada any, perquè ja ho veus, fa goig tot plegat, és el dia de la festa del nostre país, que molts països volguessin tenir una festa com aquesta, no? Que regalem una mica això, amor, cultura, felicitat, i que veus aquest ambient que no saps com i ni exactament per què, però tothom està de bon humor, deixant a banda els problemes, i les parades també amb molta gent. Doncs us desitjo a tots una molt bona diada de Sant Jordi i una abraçada molt gran. Molt bé, ja estem adaptades, ja fa uns quants anys. Primera jo soc una iaia d'una afectada de l'associació i gràcies a ells, agraïment, fem el que podem. I com que tinc dues companyes molt fabuloses, que sense elles no puc passar, que elles me donen la mà. Me donen la mà i m'ajuden molt. I molt agraïdes. El dia ens va molt bé. Va molt bé, sí. Doncs moltes. No puc dir-te la quantitat, però moltes. Jo he marxat una estoneta, que he hagut d'anar per coses de mitges, i quan he trobat què ha passat aquí? He hagut d'anar a buscar roses perquè, escolta'm... No sé, però 400 segur, És clar, aquesta canalleta s'han d'ajudar perquè la vida és per tothom igual. I és el més important que hi ha, és poder dir, goita, jo sento, si no sé el que m'estan dient, perquè m'han ensenyat a parlar sense sentir, que és molt important. Ho dic per l'experiència, perquè la meva tant sent amb l'aparell, et pot contestar sense l'aparell, perquè l'han ensenyat també a parlar, a llegir els llàbits i molt agraïts. I el que procurem és que aquesta cosa no tanquin. Lluitar perquè no tanquin. Una gran tasca que faran. Sí. S'ha de recordar la gent que fan el gran treball que fan i poder seguir endavant. Què faries amb l'avi, sense avi? Ja està bé. Home, així és molt... Sí, en aquests moments ja el Gremi ja ha fet un rànquing i el que guanya en català doncs, és el Xavier Bosch, amb algú com tu. Aquest és el que es confirma i, per tant, en fi, en aquest sentit estem contents també perquè és un autor, diguéssim, català. Feia temps que no guanyava un autor català. Era un llibre en català, però de traducció, i, per tant, en aquest sentit, doncs, donar-li, en fi, l'enhorabona i, en fi, i seguir venent, no? Depèn. Mira, nosaltres tenim ara aquí l'Isidre Junyent, que ha fet un llibre que es diu L'home que respirava per les ungles dels peus i que està doncs, signant molts llibres. Passa que potser en una altra parada aquest títol no. En general, doncs, no sé, hi ha també la Imma Cortina, que és Només ho saben les muntanyes, que s'ha vengut força. En fi, una miqueta hi ha de tot,
Aquest és el tercer. És la primavera. Home, és un dia de carrer, de disfrutar, de gaudir-lo, fa bon temps, hi ha molta gent i tothom està feliç de poder retrobar molta gent que a vegades ens veiem, per bé que Manresa sigui una ciutat que ens veiem la gent pels llocs, però el dia de Sant Jordi és un dia de retrobada i de compartir la festa amb alegria perquè s'ho val, la festa s'ho val. Sí, no, de fet he comprat un llibre però no per regalar-lo, que és el llibre aquest que ha fet el Simón, el noi que va guanyar el Premi Pare Ignasi Puig, que es diu La paràlisi no sé què més, i he comprat la rosa per la meva mare i per la meva dona, per la meva dona i per la meva mare. De llibre només he comprat un, de moment. Home, jo he comprat les roses per la meva dona i per les filles i ara espero que al vespre em regalin el llibre. O sigui que de moment això és sorpresa. No, i content de gaudir de la festa, del bo que ens està fent i d'aquesta festa tan entranyable que ens defineix molt com a catalans. I a mi em sembla que és una passada. És a dir, que la festa més significativa d'aquest país, que aspira a ser estat ben aviat, veurem si ens en sortim, sigui una diada en què regalem cultura i regalem una rosa, que és el símbol de la tendresa, de l'estimació, de l'amor, en definitiva. I que es treballi. I que es treballi, i que sigui un dia festiu, jo penso que ens defineix molt com el país que som i que ens agrada ser. Tothom en silenci, no diguem res. Doncs a Goita també és molt maco, sí. Ha regalat alguna rosa? No encara, però vamos, estic content de poder estar aquí. Total, ni més ni menys que 96 anys que estic vivint la rosa. Sí? Déu-n'hi-do, té 96? Sí? 96. Déu-n'hi-do, no ho sembla, Pues sí, que sí, però aguanto. Ja està bé. Aguanto. I ara, aquest any aquí amb tots aquests amics és magnífic. I aquesta joventut que tenim, que ens porta i ens treu, això és el més gran que hi ha. Aquest jovent val un imperi. I aquest jovent que es brinda per tot, que és maco, perquè... És... La residència. Home, la deuen a passejar també. Mira la tele, hombre. ¡Hola! ¿Qué pasa? ¡Que sortim per la Què tal esteu vivint la dia de Sant Jordi? Doncs molt bé. El que passa que el dia es va espatllant una mica, molt és maco, però bueno, hem sortit amb molta il·lusió tots plegats perquè som molta colla i doncs mira, molt bé, molt bé. I aquí estem la mar de contents, tots plegats. Veniu de la residència Valldaura, no? Sí. Hem vingut els que estan, nosaltres estem bé, però els que estan amb cadires de rodes i així, doncs també els fa il·lusió. Almenys els toca una miqueta a l'aire. Els toca a l'aire i després veure l'ambient, sortir a veure l'ambient del carrer, perquè això no es veu cada dia. Bueno, jo que surto sí que el veig cada dia, però els que no surten